Barcelona! Let me fucking hear you right this second. Cause you talk that talk, you talk all night. And the more I know you, the more I like you. You stick with me, maybe just for life. The same is on your mind. Just met. When you fuck me, it's crazy joy. Cause you talk that talk, you talk all night. And the more I know you, the more I like you. Can stick with me just for life. The same is on your mind. Baby, talk to me in French, talk to me. Literal, més que ahir. Swatch. Hola, estem... Bueno, em pots gravar, anava a dir-te. És que sempre es pot anar a prop. Hola, avui és el dia 2. Estem aquí al terra, prenent una cervesa i un chocolate. Maria, d'on és el teu outfit? Quanto cuesta tu outfit? Aquest outfit és un regal, és de Zara. ¿Y las botas? Y las botas son de Blanca. Vale. Marina, ¿de dónde es tu outfit? Stradivarius, Bershka. Inditexial. Ceci, d'on és el teu outfit? Ana, ma mare, Stradivarius i una botiga de cavalls. Ole. Joana, d'on és el teu outfit? Del Bershka, del Muji, regal de quan tenia 15 anys. Uau. I de l'Uniqlo. Molt bé. Carla, d'on és el teu outfit? De H&M, de Brian Stepwise, Uau. de la Dou i ja està, les ulleres de l'Aina Frelu. De multiòptica. Marca d'ulleres d'òptica. A veure, tu blanquis. Uau, quina trena. Me l'acabo de fer ara que tinc calor. What about you, Blanc? El meu outfit és del doctor Martí. Bom. De la humana. I això del mercadillo, però crec que és com de l'H&M, com algú explica a mi. Home. I ja està, no? Crec que no tinc més fills. Els mitjons, Cute. Els mitjons de l'Aldi. ara vinc per De punt. Els meus mitjons són del Ziman. Ai, on vas? Vale, aquí estarem. Totes vosaltres heu d'estar, però, bueno, ànim aquí. Cantant, cridant, ballant, fent tot, digues. Whatever, my love! És revolució! Un amor de videotrucada, de París a Lloret és massa liada. Digue'm si em vols avui, avui, avui. Estava intentant mirar això. For you, and for now we say adios.
Do you know where your girlfriend is? I'm done, you miss me. I'm up, I'm up. You know what I watched last night? The Cheetah Girls 2. Sorry. Oh my goodness, I really see so many beautiful faces in this room tonight. Dirty signs from you up front too, damn. Com allò de les bodes. Mira que estaba así. No, ya no para adelante. No van a otra. De hecho, mi colega. Estem aquí al terra descansant. Hem menjat i estem fent... Ui. Estem esperant aquí, a un lloc privilegiat, per veure a la Maia per tercera vegada. A la vida. Sí. Hombre, a Raf, a Sant Jordi Club i ara aquí. Bueno, ja ho té. Quarta vegada... Bueno, tu igual cinquena.